L'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, insisteix. No cessarà el regidor de Badalona Democràtica, José Tellez, tot i que dimarts es va aprovar una moció en ple que així ho demanava. Sabater considera desmesurat destituir a Tellez per l'acció de trencar la interlocutòria judicial el dia de la Hispanitat i ha demanat disculpes per les conseqüències que va generar l'obertura de les oficines el dia de la Hispanitat. El govern ha volgut donar aquesta setmana una imatge d'unitat en una setmana en què han hagut de declarar els 6 regidors que el dia 12 d'octubre van obrir les oficines municipals del Viver. Els 6 polítics van arribar als jutjats acompanyats dels seus companys de govern i de l'alcaldessa, que va tornar a mostrar la seva confiança en l'equip. Sabater ha tornat a responsabilitzar el líder popular del show mediàtic que s'ha creat a Badalona i que, segons diu, utilitza Xavier García Albiol pel seu benefici propi. Qui va polemitzar l'acord dels sindicats, entre l'Ajuntament i els sindicats, va ser precisament el Partit Popular, que va veure aquí una ocasió per posar Badalona en joc, en el clau del seu ús que en fa a nivell de política d'Estat. I per això li diem prou, senyor Albiol, d'utilitzar Badalona, prou d'utilitzar aquesta ciutat per fer la seva carrera política. Deixi'ns treballar, que tenim moltíssima feina. Els primers en declarar van ser els regidors Oriol Lladó, d'Esquerra Republicana, i José Tellez, de Guanyem, Badalona en Comú, que ho van fer dimarts. Des de primera hora, Sònia, van ser molts els suports que van rebre. Sí, amb l'alcaldessa al capdavant van arribar acompanyats dels 2 regidors d'Iniciativa Esquerra Unida i de Ferran Falcó, el líder de Convergència. Amb crits de ni un pas enrere, no esteu sols, van ser rebuts pels seus companys. També s'hi va apropar fins allà el president de la Federació de Veïns, Sigfrid Ramos. De fora de Barcelona, els regidors van rebre el suport de la regidora de la CUP, Gabriela Serra, de la secretària general d'Esquerra Unida, Marta Rovira, i de Sònia Ferrer, diputada al Congrés d'en Comú Podem. Tots ells han coincidit en defensar els regidors de Badalona i acusen la dreta d'ingerència en la justícia, al igual que ho van fer els propis regidors durant la declaració i un cop van sortir. Sí, tots dos han defensat que van actuar amb normalitat el dia de la Hispanitat obrint les portes del Viver perquè consideren que era un fet de normalitat democràtica i també han criticat el PP per haver judicialitzat tot aquest procés. Tellez ha dit que no se'n penedeix d'haver trencat la interlocutòria i tant ell com Oriol Lladó van estar declarant als jutjats durant tot el matí. Després de 2 hores i mitja de declaració, Oriol Lladó ha reprovat que s'estigui judicialitzant per culpa del Partit Popular un gest de normalitat com és atendre la ciutadania. Ha puntualitzat que en cap cas es critica la judicatura, sinó la manipulació del partit de Rajoy des de l'Estat, la cortina de fum i el circ mediàtic que Albiol ha organitzat entorn del 12O. Un acte de normalitat, malauradament, en un estat que no ho és gaire de normal, però bé, això és un altre tema. En tot cas, reivindiquem la normalitat amb la qual vam exercir una feina que és la feina per la que ens van escollir els ciutadans, que és atendre la ciutadania. Hi ha un intent d'una formació política, que és el Partit Popular, i no només és el cas de Badalona, sinó molts altres casos, d'intentar fer servir l'àmbit judicial com a arma i, per tant, arreglar en els tribunals allò que no aconsegueixen arreglar o reconduir en els àmbits més polítics. José Tellez ha explicat que ha assistit als jutjats per defensar la sobirania local i el dret a la representació política. El regidor de Guanyem Badalona ha subratllat que el gest de trencar la interlocutòria va ser una decisió presa a nivell personal amb el seu cercle més proper. Tellez afirma que no se'n penedeix del fet i considera que s'està sobredimensionant l'anècdota, ja que el fet més rellevant va ser atendre la ciutadania. En qualsevol cas, apunta que el gest està emparat en la seva llibertat d'expressió. No me'n penedeixo ni aquí ni davant del jutge. Jo he explicat que estava basada en el meu dret a la llibertat d'expressió, que va ser una acció per criticar com s'instrumentalitza i com es manipula les administracions judicials per part del Partit Popular, que es van jugar amb els tempos judicials per tal d'evitar i de coartar el dret a la defensa de l'Ajuntament de Badalona. Els 2 regidors han respost les preguntes del jutge d'instrucció número 4, Josep Maria Noales, i de la Fiscalia. No hi era present l'advocat del Partit Popular, que va presentar la denúncia perquè la formació política no ha estat admesa com a acusació particular.
Agnès Rutger, Laia Sabater, Fàtima Taleb i Francesc Duran van completar dimecres les declaracions judicials per presumpta desobediència, al igual que el dia anterior els seus companys. Els regidors de Guanyem Badalona en Comú i Esquerra Republicana van defensar l'actuació com un acte de normalitat. Rutger, que no va poder declarar dimarts per un error informàtic als jutjats, va carregar contra el Partit Popular per judicialitzar la política en la mateixa línia que els seus companys. Sabater i Duran van defensar el gest del regidor José Tellez d'estripar la interlocutòria. Laia Sabater considera que va ser una acció d'enuig que comparteix i que està carregada de simbolisme. Per la seva banda, Francesc Duran ha reiterat la normalitat amb què es van desenvolupar els actes que es van produir el Dia de la Hispanitat. És un acte de llibertat d'expressió, potser no tots ho compartim, aquest acte concret, però sí al fons que no és res més que la indignació per judicialitzar la política, per obligar-nos a actuar d'una manera no natural, de no fer la nostra feina com creiem que l'hauríem de fer. Que el Partit Popular porti a judici o es judicialitzi la política, instrumentalitzi el sistema judicial, entenc aquest moment d'enuig, entenc el gest, un gest carregat de simbolisme, que evidentment s'ha convertit en més que una anècdota, però l'entenc, el defenso i el comparteixo. No estàvem desobeint la interlocutòria. Ha estat una mica el plantejament, respectant el que deia interlocutòria, que era que no hi hagués treballadors municipals i que no s'obrís al públic amb normalitat, doncs vam decidir atendre personalitzadament a les persones que així ho van desitjar.